Maria Àngels Anglada i d'Abadal va néixer a Vic el 9 de març de 1930, a la casa coneguda com a Can Fontcoberta, al carrer de la Riera. És la primera filla del matrimoni format per Joan Anglada i Velardebó, advocat i periodista, i Maria d'Abadal i Pedrals. El 1931 neix la seva germana Pilar, el 1934 el seu germà Josep Maria i el 1936 la seva germana Enriqueta. Després de cursar els estudis primaris a Sant Sebastià, on la seva família passa els anys de la Guerra Civil, el 1939 torna a Vic, on estudia el batxillerat a l'Escola Sant Miquel i, més tard, a la del Pare Coll, regentada per les Dominiques de l'Anunciata. En aquesta escola tindrà els seus primers contactes amb els autors clàssics i molt especialment amb Virgili, els versos del qual l'ajudaran a decantar-se en els futurs estudis universitaris per la llengua i la cultura clàssiques. Llegíem Verdaguer, però també altres autors. Per exemple, una cosa que havíem llegit bastant era el poema de Nadal, del Josep Maria Sagarra, i després, amb edicions dels anys 30, doncs moltes traduccions d'autors estrangers, el Rudyard Kipling, el Mark Twain i altres. Érem molt lectores, ens agradava moltíssim. I ja una mica més grans vam començar a aficionar-nos als clàssics grecs i llatins, sobretot per influència de dos professors que teníem, que eren els doctors Joan Petit i més tard el Joan Bastardes. I, esclar, aquell món grec-romà se'ns va obrir com una cosa meravellosa, increïble. Jugàvem amb noms de déus i jo què sé, llegíem resums de la Ilíada i de l'Odissea, perquè, esclar, no ens deixaven veure originals, i en aquella època que, a més, la censura era molt estricta. Llegíem en català, per això totes les traduccions que podíem llegir, adaptacions, eren en català, i amb això vam tenir molta sort. La seva joventut transcorre enmig de la repressió franquista i l'estricta moral religiosa de l'època, que fan darrere fons del relat autobiogràfic No em dic Laura. A casa, però, es viu un ambient catalanista, que fins i tot costà al seu pare un any de desterrament en la immediata postguerra. El 1945, als 15 anys d'edat, participar en el primer acte públic en català que se celebrà a Catalunya després de la guerra, un homenatge popular a Jacint Verdaguer, Folgueroles, en el marc del qual li foren premiats uns versos d'homenatge a mossèn Cinto. L'any 1946 es trasllada a Barcelona per estudiar Filologia Clàssica, carrera que acabarà el 1951. Són anys de restriccions de tota mena, que es veuen compensades, però, pel mestratge de grans professors. Durant els anys 1947 i 1948, assisteix, paral·lelament, a les classes d'Història de Catalunya que imparteix Ferran Soldevila a l'aleshores clandestí Institut d'Estudis Catalans. Jo la Maria Àngela la vaig conèixer a la Universitat de Barcelona quan estudiava en Filosofia i Lletres, i això era entre els anys 1946 i 1951,
Uns anys, certament, de foscor, uns anys en què la universitat estava sota el control ideològic del que deien Sindicato Español Universitario, és a dir, el SEU, i en què encara eren ben presents la situació precària i les mancances de la postguerra. Ella i jo vam elegir l'especialitat de Filologia Clàssica. Vam anar-hi tots amb uns certs coneixements, amb un cert interès per la qüestió del món clàssic, però ella ja portava del batxillerat una formació clàssica bastant notable. El 1951 retorna a Vic i entra a treballar, fins al 1954, a l'escola del Pare Coll, on havia cursat el batxillerat anys abans. El 10 de maig d'aquell any es casa a l'església de Sant Just de Vic amb Jordi Geli Aguadé, un empordanès de Vilamacolum que coneixia dels anys universitaris. Després de visitar, durant el viatge de nuvis, Venècia, Florència, Roma i París, la parella s'estableix a Barcelona, on al llarg dels 4 anys següents naixeran les seves filles, Núria, Rosa i Mariona, a les quals dedicarà algun dels seus primers poemes. Ja ho sé, els poetes pares fan bells poemes quan els neix un fill. També per mi hauria estat una joia quan vaig florir d'infant cisellar versos, però era una altra la feina. Pantejava per donar-los la vida, aquest llarg somni. No puc dir que em prenien temps, força, sang. Eren coses tan seves com els plors a la nit. El febrer de 1961 es trasllada a viure amb tota la seva família a la ciutat de Figueres, en un pis del carrer de la Muralla, des del qual el seu marit pot tenir cura, amb més comoditat, de l'administració de la casa i les terres de Vilamacolum, on la família passa els estius. Des d'aquell moment, la plana de Vic i la de l'Empordà apareixeran estretament unides a la seva experiència vital i al seu univers literari, com recull el seu poema Dues Planes. Estimat el Montseny sense matistes, la plana d'Usta en els seus llargs hiverns, els vels espessos d'imprecisa boira. Camí dels vents, estimat l'altra plana, els vols de les gavines, els sembrats, les aigües, com nosaltres, indecises. El 1964 entra a treballar a les Escolàpies de Figueres per impartir classes de llatí, grec, llengua i literatura espanyoles i també, extraoficialment, una hora setmanal de català. La seva carrera docent la portarà també, durant el curs 1968-1969, a l'Institut Figuerenc Ramon Muntaner i 10 anys més tard, durant el curs 1979-1980, al Centre Escolar Sant Josep, actualment Centre Escolar Empordà, de Roses. Vaig conèixer Maria Àngels Anglada al setembre del 1967 a l'Institut Ramon Muntaner de Figueres, on ella em feia de professora de grec clàssic, a mi i als meus companys. La seva manera de plantejar les classes ja em va sorprendre per la facilitat i la flexibilitat amb què ens introduïa cap a materials que no eren estrictament els ortodoxos. Fixeu-vos que nosaltres representàvem comèdies i tragèdies a classe, i que apreníem a recitar els textos també dels poetes clàssics. La seva presència i la seva manera, la seva bondat, la seva saviesa i el seu compromís amb el país ens ajudaven a tenir esperança i a resistir aquell embat ferotge dels anys d'en Franco. Durant aquest període inicia la seva col·laboració habitual a moltes revistes i diaris del país, com Canigó, El Nou Nou, Hora Nova, Empordà, Nou País i El Pont, on publica, sobretot, articles d'opinió i d'assaig i ressenyes literàries.
els seus papers sobre poetes com Espriu, Carné o Riba, i les seves constants denúncies de la política centralista de Madrid i de les mancances que s'observen arreu del país en matèria cultural, marquen una època en la crítica literària i d'opinió a Catalunya. Una de les facetes més desconegudes de Maria Àngels Anglada és la seva participació en nombroses publicacions de l'àmbit comarcal, però d'incidència nacional, en les quals denunciava l'actitud del govern de Madrid a l'hora de descentralitzar temes de cultura. També denunciava la poca preocupació que des del govern espanyol es tenia per la llengua i la literatura catalanes i, en general, sobre tots aquells temes de cultura que definien el fet diferencial català, no? I en aquest sentit, els seus articles més potents o més compromesos són aquells en què, de manera molt ferma, defensa les dificultats que té la llengua i la literatura catalanes per raons polítiques, per desenvolupar-se i per aconseguir una normalitat que les fes homologables a qualsevol altra llengua i literatura europees. Hi ha un lligam molt clar entre aquestes col·laboracions d'opinió i les altres facetes de Maria Àngels Anglada, com a poeta, com a narradora, com a novel·lista, com a traductora, com a assagista, com a articulista d'opinió. Doncs sempre descobrim una Anglada amb un pòsit cultural extraordinari. Poc a poc Anglada va prenent consciència del paper de la dona en la societat i de la necessitat d'una major emancipació i participació de les dones en la vida cultural i política del país. Tant és així que la nostra autora s'erigeix en portaveu d'un feminisme cultural lluny de tota estridència. Bé, jo recordo molt especialment que quan va guanyar, a finals dels anys 70, va guanyar el Premi Pla, aquella època la pregunta de rigor quan una dona feia alguna cosa era: ets feminista o què penses del feminisme o d'això? I la Maria Àngels Anglada va decididament apostar pel feminisme. Naturalment que mai va ser una feminista d'aquestes radicals, de manifestacions de si jo sóc adúltera o lesbiana o cremar el sostenidor, però vull dir, va ser sempre molt favorable al d'això. I, a més, com a escriptora, naturalment, encara que hi hagi escriptores, per exemple, recordo la Rodoreda, que es negava al feminisme absolutament, però en general, quan les dones escrivim, aportem una sèrie de personatges femenins molt sòlids, i com va ser el seu cas, que en canvi potser no la porten tan sòlid els homes escriptors. En els darrers anys el franquisme desenvolupa també una intensa activitat reivindicativa de les llibertats nacionals i de la defensa del medi ambient. Que ja de lluny enyoren tantes ales, no trobarà ja l'aigua nutridora. Paral·lelament, dona el seu suport al grup de defensa dels aiguamolls de l'Empordà, per al qual escriu el poema Els aiguamolls, que es convertirà en un autèntic himne de la campanya per a la protecció d'aquest espai natural. Bé, de fet, l'Anglada va tenir sempre molt clar el seu paper com a defensora del paisatge, de la natura i dels ocells en particular. I ella ja anava escrivint i deia que tot estava amenaçat i referia les closes i els aiguamoixos, el paisatge dels aiguamoixos, com aquell moment encara en deia. De fet, després també va ser cabdal el poema que va escriure l'any 76, quan es va iniciar la campanya de defensa. Era un poema amb to pessimista. En aquell moment, evidentment, els aiguamolls estaven molt amenaçats i ens va servir moltíssim aquell poema per donar embranzida a la campanya de defensa. I després hi va haver el poema optimista. L'any 85 va canviar aquells versos per uns versos optimistes quan havíem aconseguit salvar els aiguamolls. Va ser l'any 81 quan un moment els aiguamolls hi havia un altre cop una embranzida dessecadora, que varen fer una manifestació a la platja amb un acte públic i ella va interpretar el que deien les cigonyes, i ara m'està comentant el que dirien les cigonyes i ella ho va, diguem-ne, escriure. El 1973, un any després de publicar el seu primer llibre de poemes, Díptic, compartit amb Núria Albó, viatja a Grècia amb els seus pares i el marit, on visita Atenes, Delfos, Patres, Olímpia, Pilos, Esparta, Mistràs i Corint. Fruit d'aquesta experiència,
seran molts poemes inclosos al llibre Quiperícia, que apareixerà el 1980 i que, juntament amb Columnes d'Hores i Arietta, publicats el 1990 i 1996 respectivament, la consagra com una poeta de referència de les lletres catalanes. Fa temps que s'ha assecat la sang ardent dels prínceps i les pedres serenes han ofert la collita dels seus antics secrets. Brillen entre les fulles taronges i llimones més que màscares d'or. I pel mar, on el guait espera l'arribada de les còncaves naus, només al lluny encora un daurat repòs d'illes. L'amic grec amb somriure assolellat em lliura un intacte tresor. L'alfàbrega olorosa, on tanta llum alena. Dic, per entendre l'obra de Maria Àngels Anglada, jo crec que hem d'entendre, sobretot, com està estructurada. I crec que el centre de la seva obra, el nucli de la seva obra, és la poesia. Les seves novel·les, les seves narracions breus, les seves traduccions i fins i tot el seu assaig està tocat per l'esperit de la poesia. Conforme els seus poemes formalment representen la tradició, però en els seus continguts i en els temes que tracta és ben bé una dona moderna, una dona del seu temps, i la seva poesia també ho és. En el cas d'intentar retratar a través de la poesia obres d'art, ella doncs, va fer que l'ècfrasi arribés al tema de la fotografia. Hi ha un poema preciós del final de la seva obra i final de la seva vida, que és un retrat d'un retrat fotogràfic fet en vers, i és una meravella de poema i és una novetat. Deixaré, si vols, la veu. Molt lentament hi ha pres els mots i les prefoc es encadenen. Sol dir si en canvi em parlen poc de la teva llarga tristesa. Com a poeta, Maria Àngels Anglada tenia una poètica, una concepció de la poesia de tipus hel·lenístic. A l'època hel·lenística hi havia la poesia de l'aigua i la poesia del vi, la poesia de la inspiració, la del vi, i la poesia de la contenció, de l'elegància, de l'economia de les paraules i de l'essencial. Això és el tipus de poètica que va practicar ella sempre. Una poètica vinculada a la concepció de la poesia com a lloc de conservació dels mots de la llengua i com a com una mena d'expressió continguda, emblemàtica, dels diversos estats, dels diversos moments que fan important l'experiència, la vida dels humans en aquest món. Anglada irromp en el món de la novel·la per la Porta Gran, amb l'obtenció del Premi Josep Pla l'any 1978 per l'obra Les Closes, que gira entorn de l'assassinat d'un ric hisendat empordanès, Tomàs Moragues, avantpassat del seu marit, del qual fou acusada injustament la seva dona, Dolors Batlle, l'autèntica protagonista de la novel·la. Jo havia conegut a Figueres a Maria Àngels Anglada perquè es dedicava a l'ensenyament com jo mateixa. I aleshores li van proposar si volia participar en la revista Canigó. Ella, en ser en català, va acceptar, a més amb molta il·lusió, i va fer sobretot crítica de llibres. Feia una crítica de llibres molt acurada perquè era una persona molt treballadora, que es llegia molt bé el llibre i que tanmateix era capaç de sintetitzar en un article periodístic la crítica corresponent. I ho feia molt bé, amb molta sensibilitat i amb molta profunditat. Feia altres col·laboracions també, però bàsicament eren aquestes. Ella en aquella època ja escrivia poesia
i ja era reconeguda com a poeta i fins i tot havia fet lletres de cançons que eren molt compromeses i molt boniques, especialment les dedicades a la tortura, les dedicades a l'ecologia, i eren molt, molt celebrades. Però no havia fet prosa. Ella va passar la prosa, per la nostra sorpresa, que els amics no ho sabíem, a partir de guanyar el Premi Pla, que el va guanyar amb la novel·la Les Closes. És una novel·la d'una altíssima qualitat literària i se'l mereixia moltíssim el premi. Però ens va donar una sorpresa als amics, perquè no ho sabíem, que també conreés la prosa. La novel·la Les Closes és la que ens serveix per fer una ruta literària a Maria Àngels Anglada dins del Parc dels Aiguamolls. Aquestes descripcions les que ens permeten fer un itinerari literari a través d'aquell paisatge que complementem amb textos de Sandàlies d'Escuma, perquè Sandàlies d'Escuma passa a Alexandria, Egipte, però la plana i el mar, el territori, s'assembla molt al territori dels Aiguamolls de l'Empordà. No han destruït aquest recer vivent. Que ja de lluny enyoren tantes ales. Que ja de lluny enyoren tantes ales. Aquí retroba l'aigua nodridora. Aquí retroba l'aigua nodridora. I els verds amagatalls. I els verds amagatalls. L'ocell del nord. Àlics rosats, amics collverds, torneu. Àlics rosats, amics collverds, torneu. Aquest títol seguirà dos anys més tard, No em dic Laura, que a banda del relat del mateix nom, de caire autobiogràfic, aplega Flors per Isabel, el subtítol d'una història de la guerra del francès, i també a tu, Cleanòrides, que transcorre a la Grècia moderna en els darrers anys de la tristament famosa dictadura dels coronels. El tema de Grècia, tan important en el conjunt de la seva obra, constitueix també el canemàs de dues novel·les posteriors, Sandàlies d'Escuma i Artemisia, aparegudes respectivament el 1985 i el 1989, i que es descabdellen la primera a Quios i Alexandria en època hel·lenística i la segona a l'illa de Mitilene, la pàtria de la seva admirada Safo, a finals del segle XX. Com és prou conegut, una bona part de l'obra creativa de Maria Àngels Anglada en el camp de la poesia i de la narrativa enfonsa les seves arrels en la tradició clàssica i molt especialment en la literatura grega. D'aquesta manera entronca amb una llarga tradició catalana que presenta noms tan insignes com Carla Riba, Josep Sebastià Pons, Josep Carner o Salvador Espriu, noms que ell havia treballat i havia estudiat profusament en la seva obra crítica. Al mateix temps, però, Anglada presenta unes particularitats que la fan única, com serien la seva varietat temàtica i la seva amplitud cronològica. En la seva poesia, sobretot, trobem referències als tràgics i referències a Homer, com trobem sovint en altres poetes catalans, però Anglada fixa la seva atenció sovint en èpoques que no han cridat l'atenció dels autors catalans, com és l'època hel·lenística, en la qual ubica o situa una de les seves novel·les més famoses, com és Sandàlies d'Escuma. En aquesta obra, en aquesta novel·la, trobem referències a Teòcrit, referències a Herodes, referències a les poetes hel·lenístiques que ell havia treballat i havia traduït anys abans en les Germanes de Safo. En el termini només de 4 mesos, del 24 de setembre de 1985 al 10 de gener de 1986, moren el seu germà Josep Maria i el seu marit Jordi Geli. El segon dedicarà, a banda d'alguns poemes, totes les edicions posteriors de Les Closes, i el primer, Sandàlies d'Escuma i el sentit poema Plany pel germà. Després de les llàgrimes que ens han rentat els ulls del delicte de veure i quan són closos els teus, ens posem la teva mort. Ens posem el teu enyor. Vidres foscos que ens entelin aquesta claror impia, massa crua, de la vida que flueix sense pausa, sense tu. Aquestes pèrdues es veuen compensades,
si més no en part, pel naixement dels seus 5 nets, motiu que la portarà a escriure, des d'aleshores, contes i cantates per infants, amb títols com El bosc de vidre, La grua estontola, Les veus misterioses o L'hipopòtam blau. Una de les facetes literàries menys conegudes de Maria Àngels Anglada és la de la seva activitat com a escriptora de contes per infants. Bàsicament, si seguim la seva biografia, ja veiem que de molt petita, això ens ho explica ella mateixa en el poema Biografia o en la narració No em dic Laura, ja explicava contes als seus germans més petits i més endavant començarà a escriure contes ja de manera professional per un nebot seu que es deia Bernat, i aquesta activitat s'intensificarà des del moment en què ella fou àvia. No és estrany que, per exemple, alguns personatges dels seus contes tinguin noms dels seus propis nets. Aquests són també anys de viatges per la Mediterrània. L'Alguer, Atenes, Lesbos, Creta, el Peloponès, Delos, Rodes i Terra Santa. Fruit d'aquests viatges, escriurà els assaigs Paisatge en poetes i Perdís en poetes. El 1983 publica Viola d'Amore, que es fa ressò d'una altra de les seves grans passions, la música clàssica. I el 1991, La gent del rei, dedicada al diplomàtic i poeta biguetà Andreu Febrer, traductor al català, a principis del segle XV, de la Divina Comèdia de Dant. El 1994 apareix la seva novel·la més famosa, El violí d'Auschwitz, reeditada contínuament i traduïda a diversos idiomes, en la qual narra la lluita d'un lutier jueu per sobreviure en un dels camps de la mort del Tercer Reich. El 1997 publica Quadern d'Aram, dedicat al genocidi del poble armeni, i amb la professora Maria Oanessian tradueix una antologia de poemes de Daniel Varujan, culminant així les seves traduccions iniciades el 1983 amb les germanes de Safo. Quan Maria Àngels Anglada escrivia el Quadern d'Aram, un amic seu i company meu de l'institut li va comentar que treballava amb una noia que era d'origen armeni. Així, a la Maria Àngels Anglada li va interessar tenir aquest testimoni més personal sobre el genocidi armeni. Quan va acabar el Quadern d'Aram, la relació de Maria Àngels Anglada amb els armenis no va acabar aquí, sinó que va encetar un nou projecte que vaig tenir l'immens privilegi de compartir i que va ser la traducció d'una antologia del poeta armeni Daniel Varujan, el poeta que havia inspirat el seu personatge de Bahé. Entre tots dos poetes hi ha moltes similituds. Per exemple, el coneixement profund i el gran amor que tenien tots dos pel món clàssic, per una banda, també la aferrissada defensa de la seva terra, de la seva identitat, de la seva llengua, i també un cert, podríem dir, desencís o desassossec davant la capacitat autodestructiva de l'home, de si mateix, del seu entorn, alhora que una esperança per aquest mateix home que porta dins seu la salvació de la humanitat i del seu entorn. Els premis i els reconeixements públics se succeeixen. El 1985 guanya el Premi Lletra d'Or per Sandàlies d'Escuma i l'any següent el Premi Nacional de la Crítica per la mateixa novel·la. El 1994 rep la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya de mans de Jordi Pujol. L'any següent, el guardó La novel·la de l'any per al violí d'Auschwitz, i el 1996 és nomenada filla adoptiva de la ciutat de Figueres. Mentrestant, el 1991 entra a formar part de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, en el marc de la qual col·laborarà estretament en la redacció del nou Diccionari de la Llengua Catalana.
La Maria Àngels Anglada va entrar a l'institut el maig del 1991 i doncs va ser membre de la secció filològica fins a la seva mort a l'abril del 99. En aquest temps, la Maria Àngels va demostrar un... bé, allò que la caracteritzava, un gran amor per les paraules. Ella es va ser membre de la... va formar part de la comissió de lexicografia de la secció filològica, que és la que en aquell moment doncs, es va posar a treballar amb la revisió i en els nous treballs, amb les noves feines del Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra. Ella creia que una de les virtuts de la gent que en sabia havia estat guardar-nos, conservar-nos els mots. El 1998 obté el Premi Octavi Pellissa pel projecte de contes Nit de 1911, concebut com un homenatge al poeta grec Constantinos Kavafis i testimoni del seu interès per la narrativa breu, gènere que havia conreat ja, 7 anys abans, amb la seva obra La daurada Parmèlia i altres contes. Anglada, però, no podrà veure l'obra publicada, ja que morirà el 23 d'abril de 1999, Diada de Sant Jordi. Serà enterrada 2 dies després, enmig d'una gran manifestació de dol, al petit cementiri de Vilamacolum, en el panteó familiar d'Algeli, on reposen les despulles del seu marit. Amb la seva desaparició física, però, no ha minvat l'interès dels lectors i de la crítica per la seva obra, considerada unànimament com un dels conjunts més sòlids de les lletres catalanes de la segona meitat del segle XX. La Maria Àngels Anglada era una dona molt sàvia. Va passar, ho sabia tot del món grec, del món llatí, ho sabia tot dels armenis, ho sabia tot de les illes gregues, ho sabia tot de la història de la Catalunya medieval, del seu Vic natal, de l'Empordà. Una dona absolutament normal que anava a comprar, que vestia senzilla com totes les dones del seu temps, que destil·lava una gran naturalitat, que parlava amb les veïnes, que cuinava, que cuidava les filles, que va manar una vida aparentment normal i, de fet, va ser una dona molt normal. El perfum que destil·lava, el perfum que portava més característic d'ella era el perfum de l'amabilitat. Era una dona que sempre tenia un gest delicat, un detall amable, una paraula delicada per qualsevol persona que se li acostés, fos una veïna, fos un gran poeta com l'Esprion, qui va tenir-hi una correspondència molt sovintejada. La Maria Àngels Anglada era una gran dona. Tothom que la va conèixer ho pot dir, ho ha dit. Tots els que la vam tenir la sort de conèixer ens hem emportat d'ella un perfum tan intens, que és aquest perfum de la delicadesa, que ens ha quedat tatuat a la nostra ànima. Thank you.